Hola, som a 12 graus, una formatgeria barcelonina que intenta agafar un ventall del formatge artesà català. Som al 7è tast de deliberació del concurs Lactium 2021 i avui tastarem toms de cabra. Lactium, què representa Lactium pels formatgers? Un punt de trobada, un punt en el qual podem compartir impressions, descentralitzat a la Catalunya central. És possiblement l'única fira de marc català que engloba, que té aquest caràcter de principat, d'englobar tots el que són els formatges artesans catalans, i això ens fa moltíssima il·lusió. I jo crec que va realment camí de convertir-se, si no ho és ja, la fira de referència. I per què ens pot servir? Doncs una mica per buscar reptes, per posicionar-se, per obtenir un reconeixement. Què coi? Quan comences a fer formatges i aconsegueixes un premi, doncs fa molta il·lusió i també és aquella empenta que et dona la passió per continuar endavant. I avui en dia, si no tens una mica de passió, estàs mort per dintre. Si no fas la feina amb passió, és que no es pot anar endavant. Aleshores, estem molt contents d'estar aquí i amb ganes d'anar a tastar formatges, que ja triguem.